no fer un infernal amb la Violeta? Primer una mà aquí i l'altra mà allà. Bien! Vale, no, ja està. Puja. Ole, tu arte. Ho torno a intentar, vale? Sí. Però ha estat prou bé, no? Tu, deixa'm d'enfocar. Però ha estat prou bé, no? Sí. Però has d'estirar més la cama i pujar-la més. Però, o sigui, està molt millor que abans. Ah, que sí? Ave Maria! Yes. Vale, va. Fem-nos-ho en sèrio. No. És impossible amb tu. Ole, ese arte. Espera't, vale? Tornem des del començament. No! Vale, ara jo. Uau! Espera, un moment. Jo us ensenyaré com fer un infernal, de veritat. Ai, cuidao que se mata. Anda, tira! Sí, com fer un infernal amb l'Ivet. Com fer un infernal amb la nostra petita flyer super, hiper, mega guai? No. Puges molt malament, Ivet. Fica les mans. Una aquí, baix, i de pollo. L'altra aquí. Que crec que és el que no feia jo, no? No sé. Aquesta cama, Ivet. Ivet, la cama. Ivet, la cama. Què passa? Ivet, la cama més cap a mi, gilipolles. I se cau. I després la manca sóc jo, tio. No es fa una pujada de volteig, atenció, perquè això és molt important si voleu fer volteig, vale? No pugeu com jo. No, no podia pujar normal, però... Jugares. Bibi posant-se bé. Ole. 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 Vale, ja està. 7.777 intent. Va. Bien. Ole, Cearte. Ni, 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 ni. Ai, ai, ai. Ni, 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 ni. 777 intent. Ha sortit bé, no? Sí. Sí, sí, sí. Com fer un infernal amb la Violeta? O no. O no?